Doncs aquí el que m'han dit és que us expliqui una mica com va ser el temps. Jo porto des dels 5 anys anant amb moto, que m'agrada la primera moto als 5 anys, després amb el material, després em vaig anar passant a l'enduro i fins a l'any 98 que vaig veure que no es podia anar tan ràpid sense fer-te mal o fer mal al cul, llavors em vaig passar al motocross per poder córrer tot. Però bueno, vaig tindre la mala sort d'un salt fallat i es vaig tancar a casa. Llavors, què és el que passa quan tens un accident tan greu i et trenques? Llavors, tens un canvi a tota la vida, no pots fer tot el que feies abans de l'encaixar. Sí, jo em vaig tenir de trencar la columna vertebral i la mèdula. A l'alçada del 8 i del 9, a mitja alçada. Aquesta lesió el que fa és que no puc moure de la meitat de les abdominals ni les cames. Per sort, als braços sí, perquè encara és amb un estic paraplegic, llavors no pots moure els braços. Però en el meu cas, només paraplegia i la paraplegia em permet moure els braços. Bueno, és que vaig tindre, vaig picar amb el cap també a guerra, vaig tindre conmoció cerebral aquesta vegada també i n'hi ha moltes pèrdues de memòria a les lesions cerebrals que són molt importants. El cap és una cosa que s'ha de protegir moltíssim per no tindre lesions cerebrals. Per tant, ficar-se al casco, quan us tindreu un casco que sigui de la vostra vida, és el més important per no tindre lesions cerebrals. Sí, el primer que tinc és despertar-me a la clínica i veure que estava a l'hospital. No moure les cames, no tinc records, suposo que també el meu cap treballa per oblidar els records que puguin haver dolents i no tinc records de dir no puc moure les cames. O sigui, el meu pensament sempre és ja les cames. Sí, em van operar la Valladolid i després dels 2 mesos d'haver-me operat vaig anar a la Valladolid. Us sona això del món? Sí. Vaig estar 2 mesos també a la Valladolid. Vaig fer una recuperació relativament ràpida, dels 4 mesos. Ja em van enviar a la casa. Comentaves abans, xerrar de tècnica, que tu senties molt segur sobre el món, que no et pensaves que podia passar l'accident. Jo mai a la vida m'havia plantejat poder-me trencar l'esquena. Jo vaig deixar l'enduro perquè m'entrenava per la muntanya, anava molt ràpid, estava fent campionat en algunes carreres de campionat de Catalunya, campionat d'Espanya, on s'entrenava amb una velocitat molt gran. Jo veia que a la muntanya hi ha moltíssima gent bici, boletaires, cavalls, molts de cotxes, i em vaig adonar que quan em faria mal jo, faria mal al cul. O sigui, el que em feia més por era fer-li mal al cul. Llavors vaig dir, si em passa un motocross, el motocross puc córrer o puc trencar-me, no havia pensat mai a la vida poder-me trencar l'esquena. Dius, si et caus, faràs un cop, t'aixecaràs, quan m'he trencat l'esquena portava 31 anys a sobre de la moto. No havia tingut, 8 anys enrere, si que vaig tindre la carrera de Catalunya. Vaig tenir un accident, vaig trencar el casco i vaig tenir una conmoció cerebral. Llavors, per això us dic que el casco és una molt important que ha de ser el vostre. Vam dir que havia tingut una conmoció cerebral per ser el casco gran, o sigui, anava una mica gran i llavors em va picar el cap a terra i el casco em va picar contra el cap. Per això vaig tenir una conmoció cerebral. Després de sortir d'això, jo encara estava convençut que jo podia anar amb moto, ha sigut mala sort, i puc anar amb moto igual. Llavors, què em va passar? Vaig passar 4 anys de l'accident, el primer accident, el segon accident,
m'han passat 4 anys que no anava gairebé ni al gimnàs. Són 4 anys de la meva vida que anava a un universitat de gimnàs i ja està. M'estava fent la casa cada visca d'Idreres, la meva filla tenia un any i no pensava de dir, bueno, no vaig al gimnàs i he continuat anant molt. Al cap de 4 anys va ser quan vaig trobar els amics que van fer el Mundial d'Enduro, em vaig animar, vaig començar a anar molt ràpid perquè la meva forma física no va aguantar el fallo de l'estil del salt. Va picar la moto del cul, se'm van anar les dues per sobre el cap i al fer curt del salt doncs em vaig trencar al revés, em van anar les dues de girar el cos al revés. També, per evitar aquestes lesions, ara existeixen les proteccions medul·lars. Jo no la portava, mai havia pensat que em podia trencar. Jo sempre era el més fort del món i trencaria el terra per no trencar-me. Però bueno, no és així. No és així. Vaig fallar i vaig trencar. Protecció al casco, aquesta vegada sí que el portava bé. Però s'ha de portar sempre bé. Protecció medul·lar? Doncs si l'hagués portat és molt possible que ara no estigués en la cadena. No la portava. O sigui, un fallo que és que no et passa mai res. Però tindre el màxim de protecció ajuda molt. Sabeu que no dic la protecció medul·lar? Des d'ara sembla que no havia sortit massa. És una protecció que es posa aquí a l'esquena, precisament perquè l'esquena no pugui fer el gest de tancar la medul·la. Clar, el teu temps és tan veient, això. No, jo diria que acaba de sortir, però millor no existia. No s'ha assegurat. Però existeix. Màxim de protecció, si teniu que fer un esport, teniu que pensar que s'ha d'anar sant. O sigui, no vol dir això que jo estic trencar l'esquena. Sí que la pots trencar, però si tens les proteccions màximes, doncs es pot fer totes les coses. Com va canviar la vida d'abans i després de la Doncs va canviar moltíssim perquè jo tenia una empresa, tenia 14 treballadors. El meu pare ara es tindria que haver jubilat aquest Nadal, tenia que estar jo donant a cara per l'empresa. No ha pogut ser, o sigui, ara no ha acabat una empresa que encara està avançant, però no sé si la tinc de tancar o què és el que tinc de fer. He tingut de modificar una mica la casa per poder moure. Clar, tots els esports que a mi m'agradaven, de futbol, bàsquet, motocross, bici, jo anava sempre amb la bici de tota la vida. En 10 anys ja tancava les bicis per la meitat que m'hi pagava les rodes. Però ara no puc tinc una bici penjada al garatge, que no puc fer. Però moltíssima llàstima veure la bici allà i dir què és el que puc fer amb això. Hi ha canvis de vida molt grans respecte de la mobilitat. Trobes que per passar-te al sofà, hem de dir un sofà si més o menys alçat, això, jo estic fort i encara em passo pel llit i tot, també no tinc problemes, però perquè sempre he fet esport i continuo fent. Encara vaig al gimnàs a fer peses, a fer piscina, o sigui, no em deixo, estic fort i molt de tot. Però els canvis són grans, són molt grans. I a nivell de mort al poble o societat, tens problemes? Bueno, n'hi ha els problemes de que les culleres, si no mateix, jo ho passo tot, però sí, en molts dels pobles n'hi ha tots els esglaons, que si no hi ha espais per pujar-los, no pots necessites l'ajuda que t'ajuda a pujar, les botigues amb esglaons no pots anar-hi, tot el que és de mobilitat als pobles encara s'ha d'anar avançant més per les cadires i va baixant. De fet, com he arribat una mica abans per les cadires i això, he vist les escoles i he pensat, allà què passarà, però hem de preguntar a l'Ajuntament i també no trobo una solució. Ja m'agradaria aquí intentant pujar dient, per sort que el moratori ha sortit una rampa que puguem entrar allà i només les dues portes per arribar fins aquí.
clar, si hi ha d'anar a dalt, per exemple, fer una gestió amb l'Ajuntament, són els secretaris que han de baixar. Aquí hi ha llocs que ja s'està adaptant, però la normativa nova obliga, no? La normativa obliga ara a anar adaptant tots els locals i tots els jocs, els pobles i tot, a les ciutats. Encara falta moltíssim per això. Encara falta treballar moltíssim. Va, preguntes, vinga. Més. Si vaig tindre que aprendre a anar a caminadores. Si va ser fàcil fàcil anar a caminadores és fàcil perquè simplement és que li donem a les rodes. Comencen els inconvenients quan has d'aprendre a baixar voreres i pujar-les. És el més complicat de la carrera. També els problemes poden vindre quan has de dutxar-te, perquè per dutxar-te em passo amb una altra cadira, que és una cadira plàstica que pot mirar-se. Llavors, els traspassos de la cadira a una altra cadira, a una cadira per seure, el gir, tot això, és que sí que llavors em van ensenyar a l'alumne. Això són aprenentatges de l'alumne. Digues, Pau. A quants anys et va passar això? A quina edat? Sí. Doncs tenia 36 anys. Com em dic? Hugo Gómez. No som a l'Hugo. Com se va perdre la teva família de l'accident? Bueno, la meva família al principi estava molt espantada. Clar, al tindre l'accident, a més estava inconscient, em van tindre molts de dies sedant sense parlar, o sigui, dormint, i tenia moltíssima por. La qüestió és que jo em despertar, en adonar-me que m'havia quedat fet la prèvia, i no podia moure les cames, no m'he espantat. O sigui, jo vaig dir que tenia forces i tenia que tirar endavant. Llavors, no deprimir-me jo, no deprimir la família i l'he ajudat a no tindre por. No, ara estic en un estat per estat, que està a l'Hospitalet. Un any vaig estar anant més, però vaig trobar que faltava molt més esport que no tenia. Una és un centre on t'ensenyen tot. O sigui, una és el joc ideal perquè t'ensenyin a vestir-te, desvestir-te la cadira, tot el que és necessari per viure, perquè clar, has de passar de tot, de parlar amb les transferències